La pandèmia dels zombis masclistes s'escampa per tot el món. Els homes masclistes coneguts com a cunyaus estan convertint-se en zombis al voltant del món. Els experts diuen que aquesta nova pandèmia està causada pel masclisme i que està passant d'una persona a una altra a través d'una misteriosa malaltia. Els experts estan tractant de trobar una cura, però de moment no hi ha res. Els afectats estan canviant les seves personalitats i comportaments per adoptar actituds masclistes més extremes. Aquí hi ha les imatges dels famosos cunyaus. Que jo no sóc feminista, però tinc mare i germana. Ara la llei beneficia les dones. Haurem de demanar un contracte per poder cuidar. Presumpció d'innocència. Ni masclisme ni feminisme. Igualtat. Guapa, dime cómo te llamas que te pediré pa' reyes. Els homes tenen penis i les dones cony de tota la vida. Estan caminant pels carrers i parcs i intenten convertir a altres homes a cunyalisme. Els científics estan treballant desesperadament per trobar una cura. De moment, sembla ser que la violència funciona. Tenim la nostra companya entrevistant persones de les zones més afectades. És molt desagradable. Et paren pel carrer per explicar-te coses sense que els hi hagis preguntat. Caminen ocupant tot l'espai de la vorera. S'ajunten per defensar a Alves i cridar consignes feixistes. En cas de coincidir amb un cunyau, les autoritats sanitàries recomanem. Porta equip de protecció emocional, llegeix Feminisme. Encoratgem les reunions i els grans esdeveniments. Acostumen a callar fora dels seus espais de seguretat. Practica una bona higiene personal. No follis amb cunyaus. No comparteixis grups de WhatsApp amb ells. Si estàs en un entorn on és probable que hi hagi cunyaus i no tens més remei, recomanen rebentar-los el cap. Esperem acabar aviat amb aquesta pandèmia. No us quedeu a casa. Sortiu i combatiu-los!